Ep! He vingut aquí al costat de Girona amb un turonet on te surten uns quants corriolets, el Costa Dreta, el Gold, el Sherpa, l'Onofre, bueno, tots aquests d'aquesta zona de per aquí. Es pot anar a la Bassa de Porcs també. I hi ha un corriolet nou que vaig fer l'altre dia que es diu Mufló i ara el vaig a gravar. És un corriol que el vaig fer amb moll, Déu-n'hi-do, tenia bastantes parts contraperaltades i com que estava molt nou relliscava molt, però ara ja deu d'estar sec. Hi ha molts tobogans, va pel costat d'una mena de rierol i és molt xulo, ja veureu. Vinga, va, som-hi. Aquí comença el corriol com si anessis cap a fer el Sherpa, aquest tall d'aquí dalt. Sherpa és cap allà a la dreta i aquí a l'esquerra hi ha el corriol aquell que va cap a Can Dineret i al cap d'una mica comença el nou. Què és aquí? El de Can Dineret va cap allà, el nou és aquí. Té pinta de que serà sacarral guapo això avui. I d'aquí baix, va, veurem. Cap aquí baix. Oh yeah, baixador guapo. I cap a dalt. Ui! Està ple de coses d'aquestes aquí. Molt divertit. Passa que has de saber on vas, perquè si no... El primer dia que el vaig fer era totalment moll i vaig estar a punt de morir diversos cops. Ui, ah no, merda. Això és per aquí ara. Baixes aquí, t'enfiles aquí dalt. Aquí, ojo al cap. Aquí què? Hi ha una mica d'aigua, merda. Aquí s'ha d'entrar una mica més ràpid. Bueno, suposo que quan estigui més passat i està el terreny més assentat serà un pèl més ràpid.
i s'anirà més bé. Això es podria anar per sobre, no suposo, sí. Per sobre d'aquest roc molt més fàcil i molt millor. Branca. Hem ficat alguna cosa? Sí. Un pal a la roda. Tota aquesta roca d'aquí baix, quan està moll es rellisca un munt. Ara està sec i cap problema. Vale, això s'acaba aquí. Aquest és el corriol de Can Dineret. Doncs apa, ja heu vist el mufló, prou divertit. Té uns quants tobogans molt guapos, a la part de dalt algun baixador et ve entre tot, i la part de baix ja és molt més planera, quasi bé vas pel mig del torrent, i bueno, suposo que si te saps per on t'has d'anar o fas 3 o 4 cops ja podràs anar molt més ràpid, molt més pel puesto i sense enganxar-te. Però vaja, jo a la part de dalt, canela.